Després de tancar la Xina i també Itàlia, i és aquí Confinación Triunfo. Europe's living a confination, tots a casa fent teletreball. Europe's living a confination, tots a casa parlant per l'Skype. Si viure 3 mesos tancats a l'acadèmia et semblava difícil, intenta sobreviure 3 setmanes amb la teva família a Confinación Triunfo. Vaig al lavabo per no sentir els nens. Estic per posar lleixiu als Actimels. Després del teu pas per l'acadèmia de Confinación Triunfo, seràs un pes pesat de la música, però molt pesat. Confinado me engordo seguro, confinado no surto, confinado ni em moc del sofà, confinado ganchitos i estrella i entrecot de vedella, el meu menú per dinar. Confinación Triunfo. És com Operación Triunfo, però sense fer el ridícul a Eurovisió perquè ho han suspès. Escolta'm, Assumpció, no quedes còtex al dia, però tinc la solució. M'aixugaré amb la cortina. Confinación Triunfo. Creu-me, no voldràs que et nominin. Estàs escoltant la solució antiretenció de cada jornada. Al matí la mare que el va parir de Flashback. Escolta'l cada dia, quan es fa de dia.